reunit ací a Riba-roja per celebrar la 6ª edició dels Premis de Camp de Túria, amb els quals tanquem aquest any d'esdeveniments del periòdico d'aquí, reconeixent la labor que fa tant la Mancomunitat com els diferents municipis i associacions i iniciatives que han fet aquest any molt complex per la Covid, un any amb molts projectes que han contribuït a fer d'esta una comarca millor i amb molta expectativa de futur. Que han fet un millor treball en estos camps. Ha fet que siga impossible. Una vegada més, moltes gràcies al periòdico d'aquí. Estamos muy orgullosos de este guardón que hemos recibido. I perseverança, molta paciència, cops i terrasses, fent sonar els nostres instruments. Abans que res, Alicia, este premi i tots els premis també va per mi. por este reconocimiento. I les primeres paraules són d'agraïment. Mis chicos son llorando. y ayudar a las personas necesitadas. A veces es difícil que estas zonas son que se nos conozca por primera vez el esfuerzo que hacen. Volia donar-li gràcies primer al periòdico d'aquí, el companyerisme, de treball en equip, de respecte, de diversió i d'espontaneïtat.
la sexta edició dels Premis del periòdico d'aquí, de la comarca del Camp de Túria. Ho fem pràcticament, estem ja en plenes festes nadalenques, no? I aprofite per a felicitar a tots els lectors aquestes festes tan senyalades. Complint totes les normes, no podem baixar la guàrdia perquè la Covid-19 està encara ahí, mascareta, distància social, gel hidroalcohòlic, en fi, i tot el que diguen les autoritats sanitàries. És una satisfacció, és un honor fer-lo en esta localitat i en esta comarca. I què pretenen estos guardons? Reconèixer lo bé que treballa les persones, institucions, associacions del Camp de Túria per fer esta comarca una comarca millor. En l'ADN del periòdico d'aquí està fer estos actes que fan poble i fan comarca, i a pesar de les circumstàncies, estem en una data tan senyalada, en plens Nadals, volem reivindicar també la necessitat de conviure en el virus, de fer-ho amb molta responsabilitat, però no deixar de treballar. Jo crec que després de vora 2 anys de pandèmia, crec que és una lliçó que també hem après, que hem de fer-ho amb molta cautela, no podem baixar la guàrdia, però no podem deixar de treballar. I des d'este diari volem també contribuir a fer una comarca més unida, més plural, i per això celebrem este acte.